Les obres de la nova àrea de jocs infantils a la plaça de les Illes Medes ja són visibles. El moviment de terra s'ha completat, la base de formigó ja està llesta i ja es poden veure alguns dels jocs que s'estan instal·lant. També s'han enllestit l'enllumenat, el rec i el clavegueram, preparant l'espai per als més petits. També hi havia la demanda absolutament legítima de que els seus infants, que aquests nens i nenes, doncs, també tenen dret doncs, a aquesta part de lleure. No? I per tant, tot i que a la ciutat tenim en aquests moments més de 45 parcs híbrids, diguem, adaptats, i amb jocs doncs, adaptats i amb jocs doncs, que també es poden utilitzar tant per nens i nenes doncs, que tenen alguna discapacitat com per nens i nenes que no en tenen cap, per tant, absolutament inclusius, també és veritat que creiem que aquí el Francesc Bellapart tenia tot el sentit del món fer una zona de jocs infantils 100% adaptada. Per tant, una zona que fos molt, molt pensada per aquests nens i nenes, per aquests infants doncs, que van aquí a l'escola Francesc Bellapart. El projecte ha estat dissenyat amb la col·laboració de l'escola Francesc Bellapart, situada just davant de la plaça, de l'Associació de Mares i Pares dels Alumnes i dels veïns del barri. Aquesta nova àrea està pensada especialment per a infants amb diversitat funcional. Amb una inversió de més de 353.000 euros, s'espera que la plaça sigui un punt de trobada inclusiu i accessible per a tots els nens i nenes del barri. Era un espai que estava abandonat gairebé, que la gent ho feia servir, com he dit abans, de pipicant i, òbviament, això portava a les olors, insectes, etc., etc. Pensa que aquí davant tenim un edifici, n'hi ha veïns davant, i no és el mateix viure davant d'un parc que viure davant d'un pipicant, que era el que veritablement era aquest equipament que n'hi havia aquí, aquest trosset. És obvi que sempre guanyarem, òbviament guanyen els veïns. Entre els elements destacats hi trobem una rampa que permetrà accedir als tres tobogans, un dels quals serà adaptat. A més, hi haurà fins a 5 jocs més, tots inclusius, amb un ampli ventall d'opcions per a infants de diferents edats i habilitats. També s'actuarà en l'entorn de la plaça, renovant les voreres i afegint elements de seguretat, com un pas elevat a la cruïlla entre els carrers de La Palma i Fernando Po, per garantir la seguretat dels vianants, especialment donada la proximitat de l'escola.